Albert de Quintana. Sospirs i llàgrimes. Sospirs. Diuen que l'amor és vida i a mi m'ha donat la mort. Ai, quina ànima tan negra deu tenir la meva amor. Quan només me la mirava, esperança em dava prou. Ara que sap que l'estimo no em don més que desconsol. Caminet sembrat de roses, d'encisera i pura olor, les espines tinc clavades enmig del cor. Deixa que hi arrelin totes i floreixi la passió, que quan més me'n dones pena, és més gran la meva amor. Llàgrimes. Una mare jo tenia, ai, que no l'he vista mai. Sense la seva amor la vida és de llàgrimes un mar. Una dona jo estimava, com les flors les dones són, i també se n'és anada en les ales de la mort. De la pàtria m'encenia en les glòries immortals, i han entrat la pobra pàtria tots plegats a foc i sang. Hora malaventurada ha tingut la meva sort, quants i quants de bona gana se n'anirien del món. Si costen els fills ho saben aquelles que ells fan plorar. Les llàgrimes d'una mare diu que no s'acaben mai. Si encara se n'endonaven mentre adoll les fan vessar, los fills no se'n donen compte fins que els seus plorar los fan. Jo que mai l'he coneguda, ploro pels dos al plegat. Ai, si els ulls me'ls aixugaven de la mare els cabells blancs.